Bon dia a totes i a tots, els que esteu connectats. M'encantaria veure-us, però bé, aviat intercanviarem algunes preguntes, oi? Bé, com deia l'Enric, avui tenim aquest repte de respondre a aquesta gran pregunta que seria per què o si hi ha algun motiu perquè les persones que ocupen càrrecs directius o comandaments en l'entorn públic s'hi haurien de desenvolupar o no la marca personal. Aquesta seria una mica la gran pregunta que m'agradaria que avui us pogués respondre d'alguna manera, que us pogués acompanyar a reflexionar. La xerrada la dividiré en dues parts molt clares. La primera part parlarem més de lideratge, si volem, ja que estem dirigint-nos estem en aquest context de converses directives, i la segona part entrarem ja més directament al concepte de marca personal i com lliga aquest concepte amb tot el tema del lideratge, marca personal i lideratge, com lliguen aquests dos conceptes. Us recomanaria que tinguéssiu a mà un bolígraf, un rotulador i un paper que us permetés de tant en tant apuntar alguna de les preguntes, alguna de les respostes que en algun moment us faré, que us ajudaran a fer algun tipus de reflexió. D'acord? Així que sense més, comencem. Mireu, no sé si us ha passat alguna vegada de trobar-vos amb alguna persona, amb un professional, en el vostre entorn personal o entorn professional, que quan el veieu és una persona que us desperta una mica com una petita llum. És aquelles persones que quan et creues amb elles dius, ostres, aquesta persona em transmet alguna cosa. No tant pel càrrec que ocupa aquesta persona ni pel que té, sinó més aviat pel que percebem, el que sentim quan estem a prop d'aquesta persona. Seria una d'aquestes persones que si en algun moment ens digués, escolta, vols venir a col·laborar amb mi en aquest projecte, sigui personal o sigui professional, tots hi aniríem, i aniríem cap allà. Hi ha una foto que ens representa molt bé aquesta imatge, que ara la veureu, és una foto que he portat per il·lustrar, que quan aquesta persona ens digués, escolta, mira, voleu venir? Aniríem. Jo m'agradaria que penséssiu una estoneta amb persones que teniu en el vostre entorn, que siguin referents per vosaltres, en el vostre entorn personal o professional, que siguin referents per això, pel que us fan sentir i perquè penseu que són persones que d'alguna manera tenen un lideratge, són persones que són líders. Vaig a deixar 5 segons perquè cadascú de vosaltres pensi en una d'aquestes persones que té al seu entorn i, si em permeteu, que escriviu el nom i cognoms d'aquesta persona. Sí? Mireu, jo penso que... Imagino que ja pràcticament tothom ho està escrivint. Tinc una teoria. Penso que aquestes persones que ara lideren persones, grups de persones, projectes, entitats, són persones que en algun moment van decidir liderar una mica la seva pròpia vida primer. Van decidir conèixer-se, van decidir trobar un rumb, un propòsit. Són persones que, a més, no només tenen un propòsit i saben a on van, sinó que, a més, ho comparteixen amb el seu entorn. Per tant, per arribar fins aquí, fins a aquest punt on estan ara, jo tinc la teoria que aquestes persones han fet un camí. No han arribat així d'un moment a l'altre, sinó que realment han fet un camí. Us explico les 4 claus que jo penso que aquestes persones han fet per arribar on estan ara. La primera clau és la clau de l'autoconeixement. És a dir, són persones que s'han conegut, que realment han fet una exploració, un autoconeixement, i per tant han sapigut trobar qui són en aquest mar de persones i professionals en els que estem. Veureu una imatge que hi ha unes papallones blaves que il·lustra la diferència. En aquestes papallones, que ara mateix m'estan ajudant a projectar-ho, veieu que hi ha una papallona de color taronja? Doncs bé, aquestes persones han fet un camí d'autoconeixement que els ha permès conèixer aquest punt diferencial. Han sapigut conèixer, descobrir quin és el seu propòsit, és a dir, què volen a la vida, decidir conèixer i reconèixer quina és la seva essència, quins són els seus valors personals. Els valors ja sabeu que és com aquella brúixola que tenim que ens va guiant per la vida sense que a vegades siguem molt conscients, però realment és quelcom que tenim dintre, aquelles coses que realment considerem, valorem i que és el que realment ens va guiant. Una altra cosa que han fet és han reconegut la seva manera de ser i de fer. Tenen molt clar com fan les coses, de quina manera les fan, i per tant també tenen molt clar quin és el seu talent, què és allò que elles fan, podríem dir, de forma
no excel·lent, si voleu, o no de la millor manera, però sí que fan d'una forma rellevant. Tot això que us he comentat, aquest propòsit, aquest talent, aquesta manera de ser, aquests valors, ho tenen tot posat com en una caixeta, que ara també veurem en imatge, amb una caixeta que és com la seva proposta de valor. En temes de marca personal diem que això és la proposta de valor. Com una caixeta que tenim les persones on allà tenim tot el valor que som conscients i que posem al servei dels altres. Us he parlat de talent i de propòsit, de dues paraules que, bé, són a vegades una mica complexes de definir, o les utilitzem molt, estan molt utilitzades, però m'agradaria concretar una mica què és això. Mireu, fa un temps em preocupava això, com explicar què és això del propòsit, com explicar què és això del talent, i vaig voler escriure sobre això i em vaig inspirar amb Aristòtil, amb un clàssic. Ja sabeu que en els clàssics trobem moltes respostes del dia d'avui. I bé, Aristòtil tenia justament una manera molt interessant o molt curiosa de vincular aquests dos conceptes, talent i propòsit, i ho vinculava amb el tema de la felicitat. Aristòtil el que deia era una cosa, que ara em direu a veure si esteu d'acord amb mi, ell deia que tots els éssers humans, totes les persones, el que volem és ser felices. Ara no us tinc aquí davant, no us puc escoltar, però m'imagino que si us preguntés a tothom si tots vosaltres voleu ser feliços, m'imagino que tothom em contestaria que sí, o pràcticament tothom. Doncs el que deia Aristòtil és que el propòsit que tenim les persones és ser felices i per tant es parlava de com trobar aquesta felicitat. Ell parlava de 3 percepcions de la felicitat que és interessant conèixer. La primera és la percepció quan adquireixes quelcom material. Les coses materials ens poden donar una percepció de felicitat en un moment. M'imagino que la podeu reconèixer, és fàcil d'imaginar-se. Hi ha un segon aspecte que ens dona percepció de felicitat, que és el reconeixement dels altres. Aristòtil deia que quan els altres reconeixen allò que nosaltres fem bé, això ens dona una bona percepció de la felicitat, ens sentim feliços. Però ell parlava d'una tercera percepció, d'un tercer aspecte que ens fa percebre aquesta felicitat i que és pel que ell abogava, que era aquesta satisfacció intrínseca. Aristòtil deia, si ets capaç de donar amb allò que fas molt bé, podràs realment sentir-te bé, aquest exercir bé el teu talent i cada vegada fer-ho millor, perquè ell parlava d'aquesta virtuositat a l'hora de fer el teu talent, doncs seràs feliç segur, donaràs amb aquesta satisfacció intrínseca que t'ajudarà a ser feliç. Així que sí, que aquestes persones que us deia que ara estan liderant grans coses i que a tots una mica, que tots tenim com a referents, doncs penso que és això, que han descobert aquest talent, aquesta essència, aquest propòsit, aquests valors. Mireu, hi ha un exercici interessant perquè a vegades les persones diem però jo no tinc cap talent. Bé, jo soc una apassionada del creixement de les persones i estic convençuda que totes les persones tenim quelcom que fem de forma rellevant. El que sí que està clar és que pot ser que de vegades no siguem conscients de quin és aquest talent. Aleshores, us recomano un exercici que és molt senzill, que és simplement preguntar als altres. Fer 4 preguntes podríeu fer. Us suggereixo la primera pregunta. Podríeu preguntar al vostre entorn que us defineixi amb 3 frases, per exemple. Una segona pregunta que podríeu fer és què penseu què és allò que aprecies més de mi, com a persona, com a professional. És difícil separar les persones en entorn professional o personal, és difícil, hi ha una línia molt fina, d'això parlarem si voleu més tard. I potser podríeu fer una tercera pregunta, cadascú pot anar pensant quines són les preguntes que li agradaria contrastar amb el seu entorn. Hi ha persones que els agrada preguntar, si jo no fes aquesta feina, si no em dediqués a això que estic fent ara, quina altra feina penses que podria fer i per què? I podem afegir una altra pregunta més, 3-4 preguntes, no massa. Aquí podria preguntar a aquelles persones que em coneixen, que m'estimen, a la meva parella, a un company de feina, a un company d'una activitat amb el que faig oci, als fills, a les filles, bé, amb algun amic, amb un bon amic, persones del meu entorn que em coneguin bé i que pensi que em donaran un feedback constructiu. Aquest exercici és una manera de com posar-nos un mirall al davant
I encara que sembla un exercici molt senzill, us asseguro que preguntar als altres et dona molta informació i les reflexions que treus del que els altres perceben de tu és molt interessant. Us pot ajudar a fer un camí, a recercar en aquest autoconeixement que us deia que fan aquests líders, us pot ajudar a començar a visualitzar alguna cosa, alguna part d'aquestes persones que som i que els altres perceben, sobretot. Molt bé, per tant, la primera clau que us comentava que tenen aquests líders és que han fet autoconeixement. Hi ha més claus, n'hi ha 4, d'acord? La segona, no només han mirat dintre seu, sinó que també han mirat fora. Veurem en una imatge una noia que està mirant cap a fora. És a dir, les persones líders són persones que estan alertes al seu entorn, analitzen el seu context, analitzen el context que hi ha constantment, veuen les persones amb les que interactuen, com són, com estan. Són persones que estan molt alerta de les tendències, com aquesta noia que està mirant fora. Les persones líders fan això. Fan això perquè necessiten tenir molt clar, i ho tenen, quin valor, aquesta proposta de valor que dèiem abans, que és com una caixeta, quin valor aporten als altres. Tenen molt clar què aporten al seu entorn familiar, què aporten en el seu entorn d'amics, d'amigues, què aporten a la seva professió, en el seu entorn professional, i ja que estem en l'entorn públic, què aporten als ciutadans, a les ciutadanes, a la societat. És a dir que aquesta és una segona clau important, no només mirar dintre, sinó també mirar fora, estar molt alerta del que passa fora. Una tercera clau que jo penso que també tenen aquests líders és el tema de la comunicació. M'agradaria que per un moment escrivíssiu, penséssiu i escrivíssiu quines maneres tenim avui en dia de comunicar. No sé, jo podria pensar, tenim xerrades com aquesta, en les que una persona pot comunicar, tenim reunions, tenim cafès, tenim trobades, ara moltes online, veritat, per tant en presencial, en el format online, tenim xarxes socials per comunicar-nos, tenim blogs, videoblogs, tenim infinites maneres de comunicar. Però realment aquestes persones líders, més enllà de ser molt conscients que estan comunicant en cada moment, són conscients que no només es comunica amb la paraula, que també, que evidentment les persones líders han de tenir unes bones dosis de comunicació, sinó que són molt conscients també que lideren des de l'exemple. És a dir, lideren en com tracten els altres, en com s'expressen, en com es comporten, lideren cada vegada que dirigeixen quelcom, com vesteixen, fins i tot. Totes les coses que fan aquestes persones estan comunicant constantment i ells són molt conscients d'això. Així que aquesta clau per mi és molt important i en el cas de la marca personal, que després ja entrarem, la marca personal és una estratègia que està construïda en base a l'estratègia de la comunicació. Per tant, és important que siguem conscients que no només comuniquem amb la paraula, sinó amb moltes altres coses. Anem ja a la quarta clau que tenen aquestes persones líders. Aquesta clau és una clau que s'aplica a tots els professionals, però que sí que penso que és molt important posar-la de rellevància, més en el context que estem avui en dia, que és que aquests líders se senten aprenents. Són conscients que en són aprenents. Mireu, abans, fa uns anys, pensàvem que les persones maduràvem i arribàvem a l'edat adulta, no sé, al voltant dels 20-25 anys, ja eren persones que ja estaven formades, havíem après tot el que necessitàvem aprendre i, per tant, ja fins aquí havíem arribat al nostre grau de maduresa. Avui en dia se sap, està més que comprovat que no és així, que les persones adultes podem desenvolupar-nos al llarg de tota la vida, podem aprendre més competències, més coneixements, podem seguir creixent. Com podem seguir creixent? Bé, primer, tenim voluntat de creixement, això està claríssim, i segon, sabent cap a on vull créixer. No sé, si jo aquest estiu me'n vull anar de vacances en un lloc molt bonic, molt divertit, molt idíl·lic, per exemple, amb la meva família, primer hauré de saber quin és aquell lloc i després podré anar-hi. Doncs amb el tema del creixement personal passa una mica el mateix. Primer hauré de conèixer cap a on vull créixer i després podré créixer cap allà. Doncs bé, aquestes persones líders, a pesar de que són persones que estan liderant persones, institucions, projectes importants, se saben aprenents, no se n'obliden mai. Tenen aquesta cosa,
aquesta mentalitat que es diu en anglès el baby mindset. He posat una foto d'uns nens que il·lustren una mica, que volen il·lustrar aquesta mentalitat d'aprenentatge que tenen aquestes persones, que sempre els acompanya al llarg de tota la seva carrera professional. Molt bé, doncs fins aquí una mica la definició de com són, penso, aquests líders. I a mi m'agradaria fer-vos una pregunta i dir-vos si penseu que els líders d'abans són diferents als líders d'avui. Què penseu? Penseu per uns segons. Són iguals? Són diferents? Mireu, jo tinc la meva pròpia teoria, d'això també podem parlar després si voleu. Jo penso que els líders d'abans i d'avui són els mateixos, perquè tot el que us he dit, això de que es coneixen, això de que tenen un propòsit, que saben cap on van, que sempre estan aprenent, que saben comunicar, que es fan conscients de com comuniquen, tot això els líders d'abans també ho tenien. Ara bé, el que ha canviat ara, i notòriament ha canviat, ens ha canviat el context, claríssimament. No cal que us expliqui en quin context vivim. La Covid ens ha donat això, veritat, que tots, no cal explicar massa què és això del context incert, ja tots ho hem entès i ho hem viscut i ho estem vivint, patint, transitant, en tot cas. I ens ha canviat més enllà del context, ens ha canviat també els canals mitjançant els que comuniquem. Això també ens ha canviat molt. Mireu, us he portat l'exemple d'una persona que podria ser un líder d'avui. És un noi que és el Gino Tubaro, ara veureu una imatge. El Gino és un noi molt jove, podeu informar-vos sobre ell. Us he portat una petita imatge que de seguida ho veureu. El Gino és un noi argentí, teniu aquí el seu Instagram, per si algú vol saber alguna miqueta més sobre ell. Ell és un noi argentí que simplement li agradava el disseny des de molt jovenet i un dia va decidir que volia posar el seu talent al servei dels altres, en aquest cas al servei dels nens. Veieu a la foto que és un nen que porta una pròtesi de Lego, sembla que sigui una pròtesi de peces de Lego o de peces de plàstic, en tot cas de colors. Ell diu que fa dels nens i de les nenes, de los chicos, crec que explica així, que els converteix en superherois. Són pròtesis que estan destinades a nens i nenes que els hi falta una part de l'extremitat i ell el que ha fet és, amb unes plantilles, no vull dilatar-me molt en el cas, però amb unes plantilles que tu et pots descarregar de la seva pàgina web, aquests nens i aquestes nenes es fan una foto de la seva extremitat i les pots enviar en el seu Atomic Lab, que així es diu la seva empresa, i Atomic Lab, de forma altruista, envia a voluntaris del món que tenen impressores 3D el teu mapa de la teva pròtesi i no només l'imprimeixen en 3D, aquestes peces, sinó que aquests voluntaris envien a aquests nens aquestes pròtesis. Sapigueu més del projecte del Gino perquè realment és molt interessant. És aquests nois, aquestes persones que us deia, que han trobat un propòsit, han trobat el seu talent, l'han posat al servei dels altres, tot això que us deia. I evidentment utilitzen la comunicació per donar a conèixer el que fan. El Gino està a Instagram, sí, està a Instagram i està a molts llocs. Ara, aleshores, potser pensareu, ostres, marca personal, lideratge, comunicació, això va del món digital? Hem d'estar a les xarxes socials? Bé, aquesta és una pregunta que ens hauríem de fer. Anem a parar-nos una miqueta, si voleu, en això del món online, perquè, de fet, tot el que us he explicat fins ara no anava de món online o món presencial, anava de tot. I m'agradaria que féssim una reflexió a partir de... Coneixeu tots el sociòleg Manuel Castells, perquè a més és un dels sociòlegs més mencionats en temes de comunicació, però actualment és el ministre d'Universitats. Així que el sociòleg Manuel Castells, catedràtic de la UOC, que ha estat professor també a la Sorbona, a Berkeley, ell parla d'un concepte que, sincerament, jo des que el vaig escoltar estic com atrapada. Ell parla que actualment no vivim en el món presencial, o en el món online, sinó que vivim en un món que ell li diu la virtualitat real. És a dir, ell el que ens diu és, escolteu, avui en dia hi ha més de 4.000 milions d'usuaris a internet. Per tant, les coses no només passen en el món presencial, passen també molt en el món online. Per tant, fa aquesta definició que no és ni presencial ni online, sinó que les coses passen
entren i surten, podríem dir, d'aquests dos mons, i per això parla d'aquesta virtualitat real, que aquesta paraula, aquest concepte, penso que expressa molt bé el que ell diu. Ell diu que les coses succeeixen als dos llocs. Penso que el que ens està passant, aquesta pandèmia de la Covid, ens ha demostrat a totes les persones d'una manera molt evident que podem aprendre, generar coneixement compartit en el món online. Estem així, avui, aprenent, veritat, compartint coneixement, que podem treballar, que ens podem divertir. És a dir, que el Manuel Castells el que diu és això, que vivim en aquesta virtualitat real i que per tant les persones estem a cavall constantment d'aquests dos mons i moltes coses de la nostra societat, moltes coses succeeixen en els dos mons. Per tant, si una mica fem un repàs en aquest context que estem, en aquesta virtualitat real, en aquesta importància dels líders per impactar, diguem-ne, per arribar, per connectar amb els altres, sembla que l'estratègia de personal branding o de desenvolupament de marca personal té molt de sentit. És una estratègia que funciona, és una estratègia no només de comunicació. Personalment considero que és una estratègia de posicionament personal, però també de desenvolupament personal, de les dues coses, de posicionament i de desenvolupament. I bàsicament em direu, i com és aquest procés de desenvolupament de marca? Doncs és tot això que ja us he comentat. El procés de desenvolupament de marca passa per totes aquestes fases que us he dit. Passa per l'autoconeixement, passa per tenir clar quina és la meva proposta de valor i cap a qui l'estic oferint, i a més passa d'explicar això de la millor manera possible, és a dir, en els contextos adequats. Quins són aquests contextos? Doncs allà on estan aquestes persones amb les que jo vull comunicar. Per tant, ja veieu, els líders o les persones que volen impactar en el seu entorn o que volen dur endavant projectes i fer que la gent els segueixi i que vagin amb ell o amb ella cap endavant, doncs poden utilitzar aquesta estratègia de marca personal que els pot ajudar molt. Què és això de la marca personal? Com la podem definir? Hem estat parlant d'algunes coses, però com la podem definir? Mireu, veureu una imatge que té una definició de marca personal. Aquesta definició és una definició pròpia. La vaig fer ja fa, no sé, potser ja fa uns 6 anys que la vaig escriure, i la veritat és que de moment em queda inalterable encara. Potser aviat la canviaré, però de moment queda inalterable. Diu, la teva marca personal és el teu talent, fet i dit, amb la passió de qui dirigeix la seva pròpia vida. Hi ha uns aspectes que estan marcats en aquesta definició. Diu, és el teu talent, us he dit des del principi, Aristòtil deia, dona'm el teu talent, troba'l, i quan l'exerceixis veuràs que estaràs molt satisfet i estaràs feliç. Aquí tenia una suggerència per vosaltres. A la següent imatge veureu que aquí hi ha la foto d'un llibre. Aquest llibre està basat en un test de fortaleses, que és de Gallup. En tot cas, us farem arribar l'enllaç per si algú el vol fer. I és un test que per mi és molt interessant. És un test que t'ajuda a elaborar, a descobrir, diguem-ne, les teves 5 fortaleses més importants. Quines són aquelles 5 coses que són com les teves eines més fortes que tu utilitzes, d'acord? I és una eina per conèixer-te una mica més, per esbrinar una mica més aquest talent que tu tens. No és que el test et doni la solució, la gran resposta, però sí que et serveix com una vegada més de mirall, de reflexió, de punt de comparació, per analitzar, m'han sortit aquestes fortaleses, sí que les tinc, no les tinc, en quin moment les utilitzo, de quina manera les utilitzo. Aquest test de fortaleses és molt interessant i us ho aconsello a les persones que tingueu ganes de fer una mica aquest camí d'autoconeixement i de saber quines són aquestes fortaleses, que l'exploreu i el feu. És molt interessant, és molt ràpid de fer. Si tornem a la definició, per tant, diu, la marca personal és el teu talent, diu que és el teu talent fet i dit. Per què fet i dit? Perquè marca personal no només va de fer bé les coses, sinó que realment també va de dir-les. A vegades pensem que només fem bé les coses, els altres ja se n'adonaran, ens seguiran, generarem impacte. Però la realitat és que en el món complex que vivim avui
d'infoxicació, podríem dir, i de tantes coses que passen, és molt important que les diguem. Per tant, en aquesta definició, no sé si la podríem tornar a veure, la definició un momentet, ens diu que és el nostre talent fet i dit també, d'acord? Llavors després parla d'un altre ingredient que diu amb la passió. Per què he posat aquest ingredient de passió? Mireu, diuen que per desenvolupar el teu talent de forma rellevant has de desenvolupar aquest talent, practicar-lo, unes 10.000 hores, com a mínim. Per tant, has d'estar molt apassionat, molt apassionada d'aquest talent. Realment t'ha d'agradar molt fer allò que fas per fer-ho tantes vegades com per arribar a fer-ho no de la millor manera, però sí d'una manera rellevant, que realment aporti als altres d'una manera diferencial. I finalment, en aquesta definició es parla de qui lidera la seva pròpia vida. Fins ara, totes les persones que s'han posat en contacte amb mi alguna vegada, interessades per aquest concepte de la marca personal o com el fet de desenvolupar marca personal es pot ajudar en el seu entorn personal o professional, són persones que tenen una mateixa característica, són persones inquietes. Vosaltres també, que esteu avui connectats amb aquesta xerrada, imagino que hi ha quelcom que diu, a veure, anem a escoltar de què va tot això. Per tant, totes aquestes coses inclouen, per mi és tot això la marca personal. És el teu talent fet i dit amb la passió de què dirigeix la seva vida. M'agradaria entrar ja de tot això que hem parlat, m'agradaria entrar una mica en aquesta resposta, aquesta pregunta que hem fet al principi. Doncs molt bé, Alicia, de tot això que has explicat, per què? Per què la marca personal a l'entorn públic? Mireu, les persones desenvolupen marca personal, decideixen iniciar aquest camí de desenvolupar marca personal. Aquí potser m'aturo només un momentet per fer un petit matís que abans no he comentat, que la marca personal es desenvolupa, tota l'estona hem parlat d'això, no es crea. Hi ha un matís, el matís és important, és a dir, no estem creant una marca comercial, una marca de zero, un producte, un servei de zero, sinó que les persones, totes vosaltres que esteu aquí escoltant, tots teniu i totes teniu una marca personal, els altres ja perceben quelcom de vosaltres, tenen una imatge feta de qui sou, de quin valor aporteu, de com feu les coses. Per tant, la marca ja existeix i el que es fa una estratègia de marca personal és desenvolupar aquesta marca, d'acord? Per què les persones decideixen desenvolupar marca personal? En l'entorn públic, doncs com en qualsevol entorn, això són motivacions molt personals, cadascú té les seves pròpies motivacions, això està clar. Ara bé, sí que quan estem parlant en entorns directius, amb persones que estan liderant entitats, organitzacions, projectes, grups de persones, com és el cas de tots vosaltres o totes vosaltres, doncs sí, desenvolupar marca personal pot tenir un gran propòsit, que és que et pot permetre generar impacte, molt més impacte potser del que estàs generant fins al moment. Per tant, poden haver diverses motivacions. Per generar impacte amb els altres, el primer que he de fer és estar connectat amb els altres, però per jo connectar amb altres professionals, per exemple, d'altres administracions, amb ciutadans o amb ciutadanes, amb els proveïdors amb els que treballo de la mà per fer la meva tasca, per estar en contacte amb tot aquest entorn, vosaltres mateixos podeu ara pensar amb quines persones o grups de persones vosaltres habitualment esteu en contacte cada dia a la vostra feina. Doncs per impactar amb aquestes persones, per connectar amb elles, el primer que hauré de tenir, això està clar, és una identitat. Jo qui soc, què és el que aporto en aquesta relació i a partir d'aquí podré relacionar-me, podré connectar i podré construir quelcom amb aquestes persones. Per tant, hi ha gent que desenvolupa marca personal en l'entorn públic per generar aquest impacte i per estar connectat amb el seu entorn. Perquè ja sabeu que ens connectem en aquesta virtualitat real que dèiem. Hi ha un altre gruix de persones que també poden estar motivades en l'àmbit públic a desenvolupar marca personal simplement com a creixement professional, per estar en contacte, pel fet de tenir aquesta identitat construïda, diguem-ne, i estar disposat a compartir i a connectar amb els altres, doncs poden tenir accés a estar molt alertes, a conèixer novetats, tendències del seu àmbit, del seu entorn professional, a intercanviar informació. El fet de desenvolupar marca personal es pot fer tenir l'oportunitat de poder compartir el que fan, de poder crear debats, per exemple, amb altres professionals,
I també et suposa un creixement personal perquè el fet de desenvolupar marca personal t'exigeix desenvolupar noves competències i fins i tot us diria utilitzant noves eines. Així que pot ser una motivació també el creixement personal que et porti a desenvolupar marca personal. Una altra motivació que també penso que podria existir en l'entorn públic és donar visibilitat al treball que feu a l'administració pública. Poden haver persones, i de fet les hi ha, aquests dies que he estat fent una mica de recerca de persones de l'entorn públic que han desenvolupat marca personal, són persones que, ostres, realment estan compartint molta informació, parlant molt del que esteu fent, dels projectes que es fan a l'administració pública. I m'imagino que l'administració pública és molt gran i hi ha moltes diferències d'una de l'altra, en com feu les coses, de quina manera feu les coses, per quin propòsit feu les coses. Desenvolupar marca personal per ser ambaixadors de tot el que es fa a l'administració pública, pot ser una gran motivació també per a algú. Com a darrera motivació, encara que penso que segur que n'hi haurà moltes més, això m'ho direu vosaltres, poden haver persones que decideixin desenvolupar marca personal per tenir una mica més de visibilitat i potser tenir la possibilitat de desenvolupar algun projecte professional amb administracions d'altres llocs, per exemple. Podria ser un camí que et portés a això. Així que ja veieu, hi ha diverses motivacions de per què a priori són aquestes les que jo he vist, possiblement vosaltres me'n doneu alguna més. Ja per anar acabant, m'agradaria simplement reforçar potser alguns conceptes que us he explicat fins aquí. Primer dir-vos que desenvolupar marca personal és posar llum, si voleu, al vostre talent, si li voleu dir d'aquesta manera, desenvolupar-lo, desenvolupar aquest talent amb il·lusió, amb passió, sí, amb intenció, i a més, explicar-lo, comunicar-lo en els contextes i en els entorns adequats perquè aquelles persones amb les que nosaltres volem construir, volem connectar, doncs ho puguem fer. Això és una idea que m'agradaria reforçar. Una segona idea que m'agradaria reforçar és que les persones que lideren i que a més lideren amb aquesta estratègia de marca personal primer han començat liderant-se a si mateixes per després poder liderar els altres. Aquesta també és una idea que penso que és important que hi penseu. En tot cas, també m'agradaria animar-vos a que us poseu mans a l'obra. He portat una darrera foto, que són unes mans d'un nen que està plena de colors. Començar el camí de marca personal és un camí apassionant, és autoconèixer, explorar moltes coses, aprendre moltes coses. Doncs, bueno, us animo a això, a que comenceu a assentar les bases, a explorar, a assentar les bases d'aquesta marca personal que voleu desenvolupar, que al final acabarà en acabar desenvolupant un petit pla de comunicació en el món on i en el món off, evidentment, però desenvolupant-lo, si ho fem mitjançant aquestes estratègies que us he comentat, d'autoconèixer-nos, de saber qui som, els valors que tenim, els propòsits, amb qui volem connectar, tots aquests elements que he anat comentant, de ben segur que acabareu desenvolupant una marca que aporti valor, una marca autèntica que es basi en el que realment sou, per tant que tingui durabilitat, que sigui sostenible, ara que estem en el món de la sostenibilitat, i que emocioni. Així que per acabar simplement us recordo les 4 claus que us he comentat d'aquestes persones líders, que es coneixin, per tant us recomano que us coneixeu. Una altra clau és que miren dintre i fora, per tant us recomano que sortiu fora i pregunteu. Una altra clau us deia que lideren amb l'exemple, doncs us animo que sí, que ho feu, que ho tingueu sempre present. I finalment us deia que una quarta clau era que se sabessin aprenents, doncs sigueu conscients que sou aprenents, que encara queda molt camí i animeu-vos a desenvolupar una mica aquest ADN aprenedor. Així que fins aquí. Moltes gràcies i a la vostra disposició per qualsevol dubte que tingueu. Moltes gràcies per la teva intervenció. Molt suggerent, molt interessant. Hem pres bona nota de tots els consells i tenim deures, almenys alguns tenim alguns deures a fer en aquesta matèria. Bé, escolteu, jo friso per fer-te preguntes i de fet he apuntat algunes d'elles, però prefereixo evidentment donar pas als participants en la sessió d'avui perquè ho facin. Veig una pregunta escrita que intento traslladar-te. És d'un espectador anònim, per tant no puc dir el nom, no s'ha loginat. Que inquietant, això. Diu, interessant la identificació de fortaleses,
En la metodologia d'AFO, de debilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats, aplicable també a la vida personal, fortaleses i debilitats formen part de l'anàlisi interna, d'allò que depèn del subjecte. En qualsevol estratègia, les fortaleses detectades s'han de mantenir. Podria comentar la ponent també la importància de la detecció de debilitats? Les debilitats debilitades s'haurien de corregir, no? Vale, fantàstic. Molt interessant aquesta pregunta. Mireu, la marca personal o el personal branding es basa en una filosofia, podríem dir, en què el que fem és reforçar allò que fem molt bé. Venim d'un paradigma, potser, quan érem petites, tots recordem a l'escola que la mestra ens entregava els exàmens en vermell, totes aquelles coses que no feien bé. I, de fet, tots nosaltres ens passem la vida identificant què és allò que no fem bé per millorar-ho. Ara bé, la marca personal es construeix sobre les fortaleses. El test de Gallup, per exemple, i aquell llibre que teníeu en imatge, parla una mica bastant d'aquesta teoria. El que diu és, escolta, si tu et focalitzes no tant en les teves debilitats i en pal·liar-les, sinó en fer millor cada vegada aquestes coses, aquestes fortaleses que ja de mena, diguem, tens, estaràs molt més content, aportaràs molt més valor i et serà molt més ric. Per tant, el personal branding posa molta llum o es construeix, la marca personal es construeix al voltant de les fortaleses. Que evidentment en un procés de personal branding es fa un DAFO? Evidentment que sí. Clar que sí, s'exploren tant les fortaleses com les debilitats. És important conèixer-les, no? Si no seria un contradictori, no? Us he dit que cal fer autoconeixement, doncs evidentment l'has de fer, no? I part d'aquest autoconeixement és saber aquelles coses que no fem tan bé. Però bé, les reconeixem, les tenim allà, les podem identificar, evidentment podem tenir accions dirigides a pal·liar aquestes debilitats, però no sé, feu-me confiança, has vist moltes persones passar d'aquest foc en les debilitats al foc en les fortaleses i aquestes persones creixen més. És un altre paradigma, potser una mica diferent, és el que us deia. És focalitzar-nos més en les fortaleses i créixer a partir d'aquí, no tant de pal·liar les debilitats. No sé si amb això responc a aquesta pregunta. Jo crec que sí. De fet, jo pensava, i aprofundir una mica en aquesta pregunta, i veig sempre un cert paral·lelisme. Ell ho enfoca des d'una perspectiva de planificació estratègica, i jo sempre he pensat, i sobretot els que seguim alguns dels coneguts en la matèria, en Víctor Coopers, que també ha passat pel cicle, etc. I sempre he pensat que hi ha algunes coses assimilables respecte al que és la planificació estratègica d'un projecte, és igual, d'una organització, etc., respecte a bona part del que has explicat, respecte a la planificació estratègica d'un mateix, des d'una perspectiva professional i personal. D'aquí que, d'alguna manera, la pregunta sobre fer-se un DAFO d'un mateix adquireix valor per saber on tinc les mancances, on tinc això. Ens demana la paraula la Carme López. Molt bé. Endavant, quan vulguis. Si vols activar micro. Endavant, endavant. A veure, la Carme. No? No la sentim. No la sentim. Has de tenir un micro a la part inferior de la pantalla. Vaja, doncs o no s'activa bé. Carme López. Sentim un soroll de fons. Té el micro obert ara. Si vol parlar, pot parlar. Endavant, Carme. Vaja, ja l'ha tancat. Vaja. Igual la pot escriure o què? Sí, exacte. Si no li funciona el micro... Escolta, mentrestant, Alicia, i aprofundint una mica en aquesta idea de la que parlàvem, ens has donat moltes claus i molts principis i molta feina a fer en aquest sentit, per convertir-nos o per, d'alguna manera, construir la nostra marca personal. Però quin mètode o quina autodisciplina creus que
hem d'aplicar per millorar la marca? És a dir, on ho escrivim això? On fem seguiment? En un full de càlcul? En una app? Com l'anem, d'alguna manera, fent seguiment d'aquesta marca i com l'anem millorant? Vale. Bueno, sí, t'entenc, no? Com la monitoritzarem? És una mica això. A veure, el que està clar és que hi ha una feina a fer en un inici, és a dir, quan un decideix començar a treballar en clau de marca personal, que és, com bé deies abans, és una estratègia com a tal, aplicada a la persona, doncs hi ha una feina inicial. Després és veritat que un cop ja tens molt clar quina és la teva marca, per qui parles, amb quin contingut, construeixes un petit pla de comunicació. Jo soc de la idea que els plans de comunicació aplicats a les persones individuals no poden ser grans plans de comunicació, sinó que han de tenir uns principis molt clars, és a dir, a quins canals vull estar, a quin un o dos canals vull estar, sobre quins continguts vull compartir. I el que jo diria és que hi ha un símptoma molt clar. Quan les persones comencen a treballar en clau de marca personal, comencen a compartir contingut de valor, ja s'han reconegut, etc., comencen a succeir coses al voltant. Comencen a rebre oportunitats que abans no rebien, hi ha certes persones que es comencen a dirigir amb aquestes persones que abans no es dirigien, comencen a ser considerades d'una certa manera. Per mi aquest és el gran símptoma de que les coses estan anant bé, de que ho estàs fent bé. És a dir, no sé, potser, com m'has presentat al principi, soc pedagoga, no soc científica, no em deixo, no sé si és potser una debilitat, però no em deixo guiar tant pels números, pels likes, per aquesta quantitat de likes que hauria de rebre cada vegada que, per exemple, faig una publicació. Jo crec que el món de la quantitat de likes, per exemple, o reaccions a les xarxes socials, és quelcom que ja estem deixant enrere, aquest paradigma, i el que realment necessitem no és saber si aquesta publicació ha donat més o menys likes, sinó, escolta, estic rebent peticions de coses, se m'estan obrint noves oportunitats, algú està confiant certes coses en mi que abans no confiava, se m'està considerant per alguns projectes. Aquest és el gran símptoma que això està rotllant, que la teva estratègia està rotllant. De fet, he vist persones iniciar processos de desenvolupament de marca personal i abans d'arribar pràcticament a mostrar tots els relats que es construeixen en el món digital, abans que bàsicament ho parlessin i ho exterioritzessin, ja estaven passant coses, perquè el que realment passa és que tu comences a creure tu mateix, tu mateixa. Així que crec que no va de comptar més que de la percepció que vas tenint de tot el que passa al teu voltant. La Mariona Sobirana fa un comentari i ens diu: potser seria més interessant fer un Ikigai en lloc d'un DAFO. Sí. Bé, jo no ho conec en profunditat, em sona d'una tècnica japonesa, però no sé com ho veus. Sí, a veure, de fet jo no he dit exactament de fer un DAFO, crec que sí que és interessant fer-lo, però també es fa l'Ikigai. Sí, al final l'Ikigai el que fa és interessant, hi ha un llibre, el podeu llegir, és molt interessant, però de forma molt simple us diria que l'Ikigai el que fa és trobar una intersecció entre moltes de les coses que hem dit. És a dir, fa una intersecció entre el que jo sé fer molt bé, allò que jo sé fer molt bé, el talent, entre allò que m'apassiona molt, també, que és allò que m'agrada molt fer, i després què és allò que els altres estarien interessats en que jo faci, comprarien d'alguna manera, no vull dir que ho comprin amb diners, però que és allò que el mercat estaria disposat a comprar, que algú valoraria suficientment. Per tant, l'Ikigai és ser capaç de trobar això, la intersecció entre el que jo sé fer, el que m'apassiona i el que els altres estarien interessats en voler de mi, diguem-ne, en el que jo els pugui ajudar. Aquí està l'Ikigai, aquí està el centre de tot. Donar amb això és fantàstic, quan tu dones amb això, dones amb el gran eix de la teva marca personal. Disculpa'm, Enric, potser fer un matís més, dir que explorar tot això és un camí de maduració, no tothom, no és quelcom matemàtic, en què ens posem a fer-ho de seguida sabem tot, és a dir, és un camí d'exploració, hi ha persones que de fet troben el seu Ikigai molt jovenetes i persones que ho troben ja quan han portat ja una trajectòria professional, però sí, ho trobo molt interessant fer un Ikigai. Està molt bé. Hi ha més preguntes, més qüestions? Em sembla que sí que ha entrat una pregunta. En Gregorio Esteban ens diu: per què és més senzill identificar les mancances en un DAFO que les fortaleses?
Per què és més senzill? Bé, per això hem de tirar d'alguns recursos, com aquest que us suggeria del test de Gallup, o preguntar als altres. És normal, potser és el paradigma, no sé exactament per què, però m'imagino que ve d'aquest paradigma, que ens avaluen a molts llocs des de molt petitets i busquen allò que no sabem. I no sé si és perquè estem venint d'aquest paradigma. A vegades costa reconèixer les coses que fem bé, però us asseguro que quan es reconeixes, quan saps del que saps fer bé, són les teves fortaleses, descobrir les teves fortaleses es transformen com en unes eines, sabeu? Unes eines que estan al servei de la teva feina, del que fas en el dia a dia. Està clar. Escolta, Malícia, creus, aquest és el típic dubte allò vital, que a vegades ho visualitzo en persones que tenen rellevància, persones públiques. Fins a quin punt creus que la marca, cal separar la marca personal de la professional? És a dir, en termes pràctics, fins a quin punt cal tenir dos Twitters, dos comptes de Twitter o dos comptes d'Instagram? És a dir, fins a quin punt has de barrejar l'esfera més privada de l'esfera pública? Bé, aquesta pregunta és molt interessant, és a dir, té estona. A veure, en el món d'avui passa una cosa, que és que la privacitat una mica l'hem de gestionar. Hem passat de tenir privacitat a tenir-la que gestionar, això és una. Després, dir que la part personal i la part professional de la persona, per mi és complicat que estiguin separades. Sí, és cert que si penso en mi mateixa fa 20 anys, la meva Alícia treballadora i la meva Alícia personal estaven molt separades, però crec que en el món d'avui això ja és molt difícil. La liquidesa aquesta que ens deia Bauman s'aplica també a la persona. És molt difícil separar el món personal del món... O sigui, la persona del professional, realment està junt. I jo us he parlat molt que per mi era molt important desenvolupar una marca autèntica, per això he insistit tant en aquest autoconeixement. Si jo vull desenvolupar una marca autèntica, jo no ho puc separar, perquè la realitat és que quan jo soc professional soc persona, i llavors és molt difícil això de separar. Jo crec que les marques autèntiques són les que no separen, simplement gestionen, evidentment, què és el que vull explicar de la meva vida privada i què és el que no. Però no només va d'això, sinó va dels valors que tinc. Els meus valors personals són els que transpuo també en el meu entorn professional. Per tant, a mi em sembla que és difícil dividir. Això aplicat en l'entorn de les xarxes socials, doncs bé, són opcions. Personalment, si m'ho preguntes a mi, jo preferiria que les persones... Penso que és més autèntic, més transparent, podríem dir, perquè vivim en el món de la transparència, que les persones tinguin un únic canal. És a dir, si estem parlant de Twitter, com em preguntaves, doncs un únic Twitter, perquè al final soc jo amb la meva cara, amb aquest nom i cognom, i faig això. I a vegades parlo de coses personals i a vegades parlo de coses professionals. Dividir-ho. Pot ser que alguna persona decidi dividir-ho per algun motiu, poden haver motius justificables, evidentment, però jo crec que si el nostre repte és desenvolupar una marca autèntica, no tindria per què haver massa diferència. Tot passa amb nosaltres, de fet, no? Per què dividir-ho a les xarxes, per exemple, o per què dividir-ho d'alguna altra manera si al final tot està passant en nosaltres? Ok. No sé si sentiu de fons, és que estan fent obres i segurament de tant en tant sentireu algun soroll. Intentaré silenciar el micròfon. No, jo t'ho preguntava tot aquest tema sobretot perquè a vegades el tipus del públic al que t'adreces per parlar d'una sèrie de coses més vinculades a la teva professió, igual no són a les mateixes que en l'esfera més personal, que igual tens altres inquietuds en aquest sentit. Sí, amb això tens raó. A veure, al final el que acaba fent la gent és decidint també on està aquest públic professional. Si el públic professional està més a LinkedIn, doncs LinkedIn en si mateix és una xarxa estrictament professional. Poques coses personals es parlen a LinkedIn. Twitter és aquesta xarxa social una mica més ambivalent, que es pot utilitzar per les dues. Depèn de la teva estratègia, del que tu vulguis aconseguir. Si tu realment vols utilitzar Twitter per canalitzar temes professionals, doncs li hauràs de donar un caire professional en aquella xarxa. Si vols utilitzar-ho per caires personals, li hauràs de donar un caire més personal. Instagram potser és aquesta xarxa que encara està una mica més en el món personal. Cadascú podem decidir, és a dir, forma part d'aquestes decisions que es fan en un procés de desenvolupament de marca. Qui soc, per què vull utilitzar els canals de comunicació, a on estan aquestes persones amb les que jo vull connectar.
És difícil dir generalitats, podríem dir, no? Però són aquestes coses que s'han de valorar, efectivament. Molt bé. L'Esteve Bosch ens pregunta què passa quan hi ha persones que s'ho creuen massa. Els egos estan arreu, no? Els egos estan arreu. Què passa? Doncs ja ho sabeu el que passa, no? A vegades les persones tenim massa ego i a vegades es desenvolupen marques personals molt orientades cap aquí, i això va de valors. Doncs és així, no sé què dir-te què passa. Doncs sí, a vegades hi ha la tendència a créixer massa, no? A veure, a créixer massa segons què. Em torno a allò dels likes, no? No és important els likes, ni quants tinc, ni quants deixo de tenir, no? O si tinc molt de ressò, sinó que l'important és què està passant realment, no? Quantes persones m'estan considerant, compten amb mi, quin és l'impacte del que jo estic fent, personal o professionalment. Bé, sí que és cert que a vegades hi ha algunes persones que es passen tot el dia tuitant i retuitant, que diuen, aquesta gent quan treballa, no? Realment no tens prou temps per fer això, no? Estan envaint d'alguna manera la xarxa social. Molt bé, Alicia, doncs, sí, hi ha algunes preguntes més. El Gregori Esteban ens pregunta, el treball en remot de quina manera erosiona la marca personal i el teu perfil de lideratge? Ho erosiona? Bueno, n'has de tenir cura, això és cert. He vist persones una mica descuidar la imatge en l'entorn virtual. Sembla que perquè estem a casa podem caure en certes informalitats. Us ho deia en un moment de la xerrada, us deia, escolta, comuniquem fins i tot de com vestim. He vist persones connectar-se de qualsevol manera a reunions importants, per exemple. En principi no hauria d'erosionar-la, simplement és un altre entorn i he de saber tenir formalitat també en aquest entorn virtual. No fa massa també vaig escriure un article sobre, per exemple, les formes d'educació en l'entorn virtual. A vegades hi ha persones que són molt educades en el món presencial i pel fet que estàs en un entorn virtual, per exemple, entren o surten d'una reunió sense saludar, sense dir hola o sense dir adeu. I et sobta, dius, com pot ser? Si ara estiguéssim tots aquí presencialment i entrés algú, entressis en una reunió, sortissis, saludaries i et disculparies al marxar. Doncs a l'entorn virtual també. Però en principi no hauria de per què erosionar, però efectivament és un altre entorn, potser és que hem d'aprendre, potser estem fent aquest camí d'aprenentatge, de com ens hem de comportar també en l'entorn virtual. No sé si és per aquí que va la seva pregunta, però m'imagino que va per aquí. Totalment d'acord. Alicia, un plaer. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Estem allò on time, hem fet l'hora que tenim prevista. La veritat és que ha estat una intervenció magnífica, t'ho agraïm molt. A vosaltres per comptar amb mi. I a tots els participants i participants, això, fins la propera. Ens veiem d'aquí aproximadament un mes, si no recordo malament, amb la sessió que tenim destinada a la innovació pública. Moltes gràcies i fins la propera. Adéu-siau. Adéu.